Primer que res, volia aprofitar l'ocasió per desitjar-vos moltes felicitats per molts anys. Un entre tants com esperen treballen. El meu nom és Juanfra Álvarez Herrero i sóc profe d'ESO de Física i Química i Biologia i Geologia a la ciutat d'Alcoi, tot i que sóc de Xàtiva, ahí teniu una miqueta al meu perfil. La webquest Mostra la ciència en vídeo ofereix als nostres alumnes un repte. Alumnes de tercer i quart de l'ESO que cursen Física i Química. Aquest repte consisteix que, davant la possibilitat d'un concurs que organitza la Universitat Politècnica de València al seu campus d'Alcoi amb motiu de la Setmana de la Ciència, els nostres alumnes, organitzats en grups de dos o tres alumnes, siguin capaços de realitzar una videopràctica que estigui compresa entre 3 i 4 minuts, en el que mostren alguna pràctica senzilla de física o química. Per a realitzar aquesta pràctica, el primer que tindran que fer serà una recerca d'informació al voltant de pràctiques que siguin assequibles, que puguin dur a terme, però també tindran que conèixer com treballen els científics i on ho fan. Si anem a fer-les al laboratori del centre, i això implica que coneguen les instal·lacions, que coneguen els utensilis, els materials que gasten els científics als laboratoris. A més, l'edició del vídeo serà una cosa que també es portarà a treball i el vídeo ha de comprendre una sèrie d'apartats que no podem oblidar i que venen estipulats a les bases del concurs. A més, una vegada acabat el vídeo, es posaran públicament a la resta de la classe en la que, en aquesta exposició, parlaran de les anècdotes, faran una valoració personal del treball que han dut a terme. El procés implica aquesta primera recerca d'una pràctica que puguen dur a terme i per això els oferim una sèrie de canals de YouTube en el que ja n'hi ha una sèrie de pràctiques senzilles, fàcils de dur a terme i també poden, a partir d'aquestes paraules claus, buscar, fer una recerca a cercadors i a més la universitat ens ofereix aquest vídeo de mostro en el que podem veure què és el que se'ns demana. Ho plantegem amb tres activitats. Una primera en la que tenen que familiaritzar-se en com treballen els científics, conèixer una miqueta més què és això del mètode científic. Una segona activitat en la que van a familiaritzar-se també amb el laboratori i els aparells i utensilis que utilitzen els científics dintre del laboratori. I una tercera, com no, que tindran que familiaritzar-se també amb l'edició, maquetació del vídeo, afegir títols, imatges i so als seus vídeos. Per a avaluar aquest treball, contemplem tres apartats. Per un costat està l'heteroavaluació, amb un 60%, i aquesta rúbrica, la que el professor avalua els alumnes, la coavaluació, amb un 20%, en la que amb aquesta rúbrica els alumnes s'avaluen entre ells mateixos, i una autoavaluació de també un 20%, en la que amb aquesta rúbrica els alumnes s'autoavaluen. En les conclusions, després d'haver realitzat les videopràctiques, els animem als nostres alumnes a que el món de la ciència està a les seues mans i queda molt per descobrir. En la guia didàctica podeu trobar tant els objectius generals com els de l'àrea en els que se basa aquesta webquest, les competències, la temporalització, el material, etc. I finalment, en l'apartat de treballs podeu veure els treballs classificats per les diferents classes. Si us apeteix, encara estan en el procés de votacions del concurs, i simplement seria visualitzar-los i en la pàgina de YouTube afegir algun m'agrada. Bueno, i això és tot per la meva part. Moltes gràcies. Ara m'agradaria que escoltareu una miqueta la valoració dels alumnes d'aquest treball. Moltes gràcies. En este trimestre, nuestro profesor nos ha propuesto como reto realizar un vídeo de una práctica de física o química para el concurso de la Universidad Politécnica de Alcoy, en donde además de haber aprendido mucho realizándola, nos hemos divertido mucho haciéndola. Esta forma de trabajar física y química nos ha parecido más divertida, ya que hemos aprendido muchísimo más que haciendo un examen. Gracias a una webquest que nos ha facilitado nuestro profesor, hemos podido realizar una práctica de física y química.